Abans de que acabi l'any, 22 d'aquests joves s'incorporaran com a treballadors a l'empresa de consultoria Everis gràcies al programa Fit for Jobs. Es tracta d'un projecte europeu que vol promoure la capacitació dels joves per tal de facilitar la seva incorporació al món laboral. Després d'un gran èxit a Irlanda, ara es vol implementar a Catalunya de la mà de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació i el Programa de Garantia Juvenil. El sector de les TIC ha crescut en ocupació durant els últims anys, malgrat la crisi, al contrari del que ha passat en altres àmbits. Però hi ha un problema. Les empreses demanden més treballadors dels que el mercat laboral ofereix. I de fet hi ha un dèficit, o sigui, tenim més necessitats, necessitem més gent que no pas, o sigui, més gent preparada per poder ocupar la gran oferta de, diguéssim, d'ocupació que hi ha en aquest sector. Per això, en certa manera, doncs les jornades de formació i captació de talent que iniciem avui i que impulsem des de la Direcció General, perquè estem veient que les empreses ens demanen perfils de persones per poder doncs, desenvolupar-se en l'àmbit de les tecnologies de informació i de comunicació i quan van a buscar en el mercat doncs, no troben suficient gent ni troben gent qualificada. L'objectiu de Fit for Jobs és, doncs, reorientar la carrera professional dels joves cap a les tecnologies per tal de capgirar aquesta tendència. Per això, els joves seleccionats per Everis rebran una formació de 180 hores que combinarà elements competencials, com ara el treball en equip, amb el desenvolupament del llenguatge de programació en Java i SQL. Els joves interessats en el programa han de participar en dinàmiques grupals per tal de que l'empresa Everis determini si encaixen en el perfil dels consultors que busquen. El primer requisit és que tinguin entre 20 i 30 anys i que estiguin en situació d'atur. Però quin tipus de talent busca Everis? Estem fent sobretot un procés de selecció competencial, és a dir, fem unes dinàmiques i després una entrevista individual i el que estem buscant són unes competències. No s'ha cap mena de prova tècnica, ni psicotècnic, ni res semblant, sinó que el que busquem al final és un perfil consultor, no? Gent molt enfocada a resoldre problemes, que sàpiga treballar en equip, que tingui iniciativa, que tingui aquesta part de motivació i també ens importa molt la part de treball en equip, és a dir, cooperació, companyerisme, tots aquests aspectes, no?, que són importants a l'hora de treballar amb gent. La motivació és clau en el procés de selecció. Fins ara, els joves venen de perfils molt diferents. N'hi ha que han estudiat carreres tècniques, però altres provenen de branques més socials. La majoria coincideixen en que Fit for Jobs és una gran oportunitat per iniciar-se en el món laboral. Avui en dia que et diguin, rebràs una formació i potser podràs fer unes pràctiques o podràs fer alguna cosa. Això avui en dia ja no està assegurat. A vegades fas un cicle formatiu i ningú et diu que podràs fer les pràctiques. Encara que s'assegura, poder no estàs fent el que tu has estudiat. Molts joves estem invertint en estudis, cursos, i tenim una formació, o sigui, una experiència laboral mínima. O sigui, jo amb 27 anys tinc 3 o 4 anys d'experiència laboral i es pot considerar que no és res, o sigui, no has tingut l'experiència de vida. Jo busco l'experiència de vida. Les formacions als seleccionats tindran lloc els mesos de juny i juliol. Everis és una consultora present a 13 països de tot el món que ofereix solucions tecnològiques a clients de tot tipus.